Ei, va, com vau què? Avui se m'ha fet tardíssim, però vaja, per poc, per una hora encara puc dir allò de avui és dimarts, o siga que a nosaltres la veu teniu el va com va de la setmana. És que avui ha sigut un dia super llarg, eh? Avui ha sigut un dia important, perquè avui és el dia en què els estudiants i les estudiants de quart del grau d'estudis hispànics triaven tutor de TFG i ha sigut, bueno, hem tingut l'esdeveniment i després, bueno, he tingut una classe de nau gran després per la vesprada, que és molt guai, que ja vos contaré un dia, i després he estat notificant a cada professor i professora els estudiants que van a tutorar, vaja, molta feina burocràtica, encara que burocràtica guai, un poc, la veritat. Per això se m'ha fet tan tard. Com a més estic anant a la facultat i tornant en cotxe, doncs encara la cosa es fa més complicada. I és d'això del que he parlat al Va Com Va d'esta setmana. He parlat de la vaga de Renfe, de la vaga de maquinistes, i que vaja, que estem patint-la en realitat, perquè no sé si heu sentit, bueno, segur que molts i moltes de vosaltres no només ho heu sentit, sinó que ho heu patit, perquè haureu tractat d'agafar un tren i probablement no haureu pogut. Mireu, el dijous, jo pel matí vaig agafar un tren, vaig tindre molta sort en realitat. El dijous començava la vaga. Jo no era conscient de la sort que havia tingut. Vaig anar a València, vaig estar fent les coses que tenia que fer, per la vesprada aniré a la biblioteca, que ja vos contaré un dia, coses, i en arribar a l'estació, que vaig arribar sobre les 8, jo havia vist que mirant els serveis mínims hi havia un tren a les 7:41, un altre a les 8:41 i encara no, o sigui, a les 8:41, a les 9:41 i a les 10:41, o sigui que tenia tres trens per davant en teoria. Quan vaig arribar a l'estació me vaig trobar que ja no anaven a eixir més trens direcció Gandia, que és la línia meua. Ni un ni mig, se'ls havien fumat tots. De fet, també s'havien fumat l'anterior, com anaven anunciant per Twitter, que és així de fort, els trens que eixien, doncs sembla que les 7:41 se l'havien fumat també, en la qual cosa l'últim tren direcció Gandia va eixir a les 18:56, flipeu, i sembla que anava, per qui se l'agafa Vero, sembla que anava super a tope. En la qual cosa allí em vaig quedar, penjat, en la gran ciutat, i bo, després d'un moment així d'astorament, de dir ara què faig, doncs agafi un taxi. Agafi un taxi, vaig soltar els titos ahí a base de bé i vaig soltar i vaig tornar en taxi, ara, a lo rico, ara, a Sollana. I bé, clar, per suposat, la resta de dies de vaga pues ja he anat en cotxe, cosa que me dona molta ràbia, perquè ahí està, el abonament mensual, ahí està, criando polvo, però vaja, què li hem de fer? N'hi ha gent que segur que està molt més apurada que jo. I després me va donar molta ràbia que vaig trobar-me a Twitter, i crec que entre massa en Twitter, i això no és bo per la salut. Pues vas veure que hi havia penya, sabeu? Esta penya que últimament n'hi ha, no? Que són com teòrics de la lluita obrera, Aleshores, com allejant-nos la conducta, ens queixaven de que s'estigueren carregant serveis mínims i que estigueren deixant a la gent pensada. I vaig a dir, però esta penya, en sèrio, esta penya que en la vida ha vist un rodalies per dins, què me tindrà que dir a mi sobre la classe obrera? Ara, aneu a fer la mà revolucionaris de Twitter, que tela. I per això, hi he parlat fent algunes consideracions, perquè el que volia dir és, bueno, primer, vaig a dir-ho així ràpid, que si no m'enrotlle massa, però primer, eh, ni el dimarts, ni el dimecres, ni cap dia abans de la vaga hi havia ni cap cartell, ni cap tríptic, ni cap de res explicant ni que anava a haver vaga ni les raons de la vaga. En la qual cosa la gent se va trobar, ho va rebre això com l'apoteosi del caos habitual. Vull dir, aquesta és la realitat. I cada dia cancelen 20 trens, pues esta vegada cancelen 40. Ara, res, en fi. Això d'una banda, que la vaga no estava ni motivada ni explicada.
Però és que, a més, el mateix dia de la vaga, no sé, digueu-me clàssic, no? Eixos lluitadors de Eixos lluitadors de saló, escolteu, fer una vaga no és només no anar a treballar, Vull dir, fer una vaga implica pues, anar al lloc de treball però no ocupar-lo, implica una mobilització, implica piquets informatius, implica pues, penya repartint tríptics que expliquen per què se fa vaga, coses així, concentracions davant de les oficines de Renfe, què sé jo. D'això res de res. Aleshores era una vaga molt estranya, És una vaga molt estranya. Més que una vaga sembla com una mena de mà negra que s'ha engolit els trens. I això, jo què sé, no. La qual cosa a mi me queda molt clar que els maquinistes no han volgut la nostra solidaritat ni la nostra complicitat com a usuaris. De fet, han volgut tot el contrari, han volgut fotre-mos a tope a veure si se liava de veres i això servia com a mesura de pressió davant l'empresa. Que ja veus tu la tonteria, com si a Renfe, a Rodalies, els usuaris de Rodalies li importarem una merda, Se demostra quotidianament que no, que quasi mos duen quan poden i encara haurien de donar les gràcies, Això. Perquè, clar, és evident que el problema de Rodalies és estructural, vull dir, falten maquinistes, els trens estan que se cauen de vells, en fi, tota una sèrie de coses que s'han de solucionar. La qual cosa la vaga està justificada, però, clar, a veure primer com la fas i a veure com crees aliances amb els usuaris, que són els teus aliats naturals. A banda, vas llegir que es veu que els serveis mínims a Rodalies se'ls passaren per l'entrecuix a base de bé, però que a l'AVE no tant, que el grau de compliment dels serveis mínims a l'AVE va ser molt major. I després també me va semblar simptomàtic que el bloqueig absolut no se va produir pel matí, sinó per la vesprada. És a dir, no quan la gent va treballar, sinó quan la gent està tornant a casa. La qual cosa crec que és clar que l'objectiu era fotre als treballadors i treballadores. A les empreses, menys. I als usuaris de l'AVE, això menys encara, Aleshores, jo què sé, això em sembla una mica covard, Com també me sembla covard este rotllo de anem a fer una vaga salvatge, però després anem a dir que és que no hem rebut la notificació dels serveis mínims. O sigui, això què és? Tirar la mà, o sigui, tirar la pedra i amagar la mà? És això? O és anem a fer una vaga salvatge però anem a cobrir-nos les esquenes perquè no volem jaleos i perquè som revolucionaris còmodes? Com s'ha de prendre? I això, i els de Rodalies canya i els de l'AVE, pues, menys canya, no? I també, i acabe, perquè ja se m'està anant de mare això, i també me fa gràcia, per no dir una altra cosa, que la vaga és una vaga de tota Espanya, Cuidao, és una vaga de tota Espanya. Vull dir que no té que veure amb els problemes concrets, estructurals, específics de les Rodalies de València, De fet, ho conte, com ara estic anant en cotxe, el divendres sentia en la ràdio, en la SER de Madrid, que estaven connectant ahí en les estacions, en Atocha, vos ho jure, van entrevistar a un xicot que estava molt amoïnat perquè no arribava a hora a clase. Y diría, es que llevo esperando 8 minutos, Pues os jure. Normalmente me pasa un tren al momento. Yo llevo esperando 8 minutos. ¿En serio? O sigui, jo això ho signava un dia normal. Esperar 8 minuts bandarra. Aleshores, que sí, que en Madrid tindran problemes, que allí n'hi ha molta penya i tindran problemes, jo no dic que no. Però els problemes d'ací són més greus i tenen que veure amb l'infrafinançament. Aleshores, el que hauríem de fer és una vaga específica, I cada palo que aguante su vela. I l'estació Intermodal Hub de Chamartín, pues ale, massa inversió no li fa falta, que ja la van a posar una altra vegada nova, Val. I això, en resum, que sí, que la vaga està justificada, però que no se pot deixar penjada a la gent, no se pot impedir a la gent que torni a casa, No se pot, o sigui, jo crec, puc
entendre hasta que se voten serveis mínims, però fotre els últims 4 trens de la vesprada, en sèrio, i especialment quan no hi ha cap mobilització associada a la vaga, quan no n'hi ha cap tasca d'explicació, i quan, de fet, quan els usuaris han fet mobilitzacions, els maquinistes no s'ha vist que s'hagin solidaritzat. Aleshores, els maquinistes i usuaris hem d'anar plegats maquinistes i la resta de treballadors de Renfe, que ahir el tipus que estava dient no n'hi ha més trens, i se no era maquinista, i ahir estava menjant-se el marró, pobre, i rebent les males cares. Vull dir que els maquinistes no són els únics que treballen a Renfe, i alguns dels problemes de Renfe no tenen a veure amb els maquinistes, sinó amb estacions com la de Sollana, que així n'hi ha un tio pel matí, un ratet, i després no té personal, i n'hi ha algunes que en cap moment. Aleshores, vull dir, cal fer xarxa, que és el que dic sempre, i cal teixir complicitats. I si hem de liar la parda, la liem parda tots i totes, en cassolades i en el que siga. Però no d'esta manera, que el que sembla és que estan prenent els treballadors d'hostatges per a tractar de pressionar a una empresa a la qual els treballadors i treballadores, els usuaris, els importen una merda. I aquesta és la realitat. O sigui que a banda que no m'acaba de semblar massa ètic, em sembla poc intel·ligent. Val? Super llarg. La setmana que ve més. Que ja en tornaré a anar en tren, espere. Bueno, dilluns i dimarts, no. El dimarts és festiu, però que n'hi ha vaga també, Demà n'hi ha vaga. O sigui, dijous, divendres, dilluns i dimarts. Perquè ho sapigueu. Apunteu-lo. Vinga, que vaig a ver.